En el ple de desembre de l'Ajuntament de Biar, celebrat el passat dilluns 30 de desembre, va tindre en primer lloc l'aprovació de l'acta de la sessió anterior, la qual va ser aprovada per unanimitat. En segon lloc, l'alcaldessa Magdalena Martínez va donar lectura per informar dels informes i decrets de l'alcaldia. En primer lloc, sobre que el servei d'urgències nocturnes estarà obert les 24 hores els dies 31 de desembre i 5 de gener. També va informar sobre la carrera solidària que va tindre lloc el 29 de desembre i que els productes que es traurien de la carrera serien gestionats per a Càritas. D'altra banda, sobre l'escoleta de Nadal que els xiquets a partir de 2 anys podran participar fins el dia 4 de gener. S'informa sobre la visita de Reis Mags a la població. Com tots els anys, el dia 5 de gener. La cavalgada partirà des del carrer de la Torreta a les 6:30 de la vesprada per recórrer alguns dels principals carrers del poble durant el seu recorregut habitual. Per últim, l'alcaldessa va informar del festival que tindrà lloc el 4 de gener, organitzat per Sagueta Nova, i de la Gala del Comerç d'Acebi, així com l'entrega de premis que tindrà lloc durant la mateixa. Tercer punt de l'ordre del dia, la minoració de l'aval UN5 a la Marcota. Tractava sobre la reducció del 5% a l'avant a l'empresa que hi ha contractada als voltants de la finca. Aquesta reducció va ser sol·licitada per la pròpia empresa acollint-se a un canvi de llei urbanística valenciana que fou modificada per fer-ho possible i d'aquesta forma ajudar a les empreses del sector de la construcció, ofegades per la crisi, pel qual la minoració del 5% es va aprovar per unanimitat. En el quart punt de l'ordre del dia, el ple va debatre sobre l'inventari anual municipal que cal fer tots els anys, un tràmit que consta d'una posada al dia dels béns que té l'Ajuntament de Biar, així com la rectificació de possibles errors catastrals. Sense cap objecció, es va aprovar per unanimitat dels grups polítics. Cinquè punt, que tractava sobre l'aprovació document de seguretat, llei de protecció de dades de caràcter personal. L'alcaldessa va explicar que des de l'any 1999 que es va posar en marxa aquesta llei s'ha anat obligant paulatinament a les empreses i l'administració a adaptar-se a ella. Per aquesta finalitat, l'Ajuntament va contractar una empresa que ajudarà a adaptar-s'hi. Una vegada recollits els fitxers i realitzats els tràmits, calia enviar la informació a l'agència estatal encarregada d'aquesta finalitat. També va anunciar que era un dels últims passos abans de posar-se al dia en aquesta matèria. Al estar els 3 grups d'acord, es va aprovar per unanimitat també aquest punt. El canvi de 2 representants en el Consell de Participació Ciutadana va ocupar el 6è punt, ja que el Club de Patinatge substituirà els seus representants en el Consell. Loli Francés i Lídia Conca ocuparan el lloc que deixen les seues predecessores. Posat que per part del PSOE, Esquerra Unida i el PP no hi va haver cap objecció, es va aprovar per unanimitat del ple el canvi. En el 7è punt, el ple va debatre sobre la possibilitat de rehabilitar l'escut de Biar, un escut del qual es tenen proves que s'utilitza des d'abans de l'any 1837. L'alcaldessa va explicar que aquesta era la tercera vegada que s'intentava rehabilitar l'antic escut del poble, ja que des de 2002 s'està intentant amb el Consell d'Heràldica. Es tracta, doncs, d'homologar-lo. Magdalena Martínez també va explicar que una vegada recuperat l'escut es procediria a intentar recuperar l'antiga bandera que tenia la vila, ja que des de temps de la Reconquesta al segle XIII per part de Jaume I es tenia bandera al poble. Aquest punt també es va aprovar per unanimitat. A continuació, i abans de passar als pregs i preguntes, el ple va acceptar la inclusió en l'ordre del dia d'una moció d'urgència enviada des de l'Ajuntament de Villena, per instar a la Conselleria d'Infraestructures i el Ministeri de Foment espanyol per tal de condicionar un accés a l'estació d'AVE de Villena des de l'autovia A31. Durant l'exposició de la moció, l'alcaldessa va explicar que aquesta moció ja s'havia dut a terme en molts altres pobles que tenen proximitat geogràfica amb l'estació. Per part del Partit Socialista, Valdés va recordar que el seu grup polític ja havia advertit d'este problema en febrer, abans que s'inaugurara l'estació de l'AVE, el mes de juliol.
També va advertir que aquesta moció arriba tard, ja que segons li consta no hi ha diners pressupostats ni per part de la Generalitat ni de l'Estat espanyol per costejar aquestes obres. Cristóbal Valdés també va voler recordar que en les Corts Valencianes els diputats del PP van votar en contra també d'instar a la construcció d'aquest accés. Valdés també va qualificar l'AVE com una infraestructura molt important, ja que s'estimava que unes 300.000 persones a l'any podien utilitzar el servei, unes expectatives que ni de bon tros estan complint, val a dir. Per últim, el regidor socialista va afirmar que aquest servei era molt bo, a nivell turístic i empresarial, i que el seu grup votaria a favor de la moció. Moreno, regidor d'Esquerra Unida, va manifestar que s'abstindria durant la votació de la moció, ja que el seu grup sempre s'ha mostrat en contra de l'alta velocitat i a favor de l'increment del servei dels trens com l'Euromed o els Talgo, així com potenciar la xarxa de rodalies per connectar el territori. Vicent Galvany va criticar la construcció de la via d'alta velocitat, tant si ho fa el PSOE com si ho fa el PP. Per últim, va recordar que moltes estacions de l'AVE es troben tancades o buides i va acusar de falta de planificació, tot indicant que l'activitat de l'AVE a Villena no passa de 100 persones diàries, segons una estimació del regidor popular Cristóbal Molina. Per part del PP, Cristóbal Molina, com a portaveu, va indicar que calia donar accés des de l'autovia A31 per l'importància del servei, que segons el regidor popular ha de tindre per les nostres comarques aquesta infraestructura. Finalment es va aprovar la moció amb els vots a favor del PP, el PSOE i l'abstenció d'Esquerra Unida. Per finalitzar el ple, en els pregs i preguntes, com a 8è i últim punt de l'ordre del dia, Asun Gregori, pel Partit Socialista, va preguntar al regidor d'Hisenda, Cristóbal Molina, sobre la quantitat de diners que li deu el Consell a l'Ajuntament. També va demanar al regidor José Soler sobre les actuacions que s'estan duent a terme al castell i que els adjuntara una memòria d'aquestes actuacions. I per últim, sobre el pla d'ocupació posat en marxa per la Diputació d'Alacant, sobre si el 2014 ha de seguir i sobre les sol·licituds realitzades a finals d'any per les nostres persones interessades, sobre en quin estat quedarien aquestes sol·licituds si el pla no continua durant l'any 2014. Per finalitzar, Gregori li va preguntar a l'alcaldessa sobre si s'havia reunit amb algun responsable de la Diputació d'Alacant, per tal d'informar-se de com pot afectar la nova llei de règim local que ha posat en marxa el govern espanyol a les competències de l'Ajuntament de Biar i que entrarà en funcionament a partir de l'1 de gener.